Estic aquí improvisant, encara que em critiquin tots, jo seguiré sent fort, seguiré tenint valor, seguiré buscant el tresor per aquest fos port. Jo te l'esclavull, no paro de rimar, te l'esclavull sempre en català, sóc el sei, man, sei, repinsei per alguns, sei per uns altres, climent per uns altres. Jo te l'esclavull, sí, mai sense falta, no m'atrebanco, tio, és quasi impossible. Jo te l'esclavull, faig lo possible per fer lo impossible possible, com t'he dit moltes vegades, jo sóc increïble quan improviso. I ho faig una vegada i una altra, encara que només em visitin una o dues vegades. Jo desplegaré aquestes ales i sortiré d'aquest precipici. Soc Salem, si l'assassí de Toi, soc un b-boy. Avanço com un comboi per un desert, a l'esclavo una altra vegada i em mantinc dret. Saps que no tinc gaire pasta però no passa res, jo segueixo fent bet, a l'esclavo cop rere cop. Saps que tornaré a ser fort i tornaré a dir que sóc com Terminator, m'aixecaré d'aquest laberint, d'aquest fosc llac de lava una altra vegada, seguiré el meu instint i seguiré endavant llançant la parrafada. I ho faig com JP, seré TNT en cada track, en cada beat, jo te l'esclavo i saps que arribo al límit quan improviso, deixo un nivell a l'infinit.